Privada. No. Pública. Els diners públics per l'escola pública. Els diners públics per l'escola. Les retallades del govern Mas i del PP, el que van suposar va ser, doncs, començar el desmantellament de l'escola pública, començar un abandonament de l'escola pública i convertir-la en una espècie de mercat o una espècie de producte de consum. Políticament estan jugant amb la salut de les persones i dins d'això, doncs, hauríem de conscienciar-nos tots de que igual que qualsevol servei públic, pues s'ha de salvar. Y cuando me encontraba chicas que eran madres y no les daban los horarios y siempre tenían problemas o las despedían, nunca por ese motivo, siempre se las montaban para echarlas de otra manera. Personas que tenían una categoría simplemente por una nómina las bajaban, siempre con el mismo chantaje. Yo le decía que luchando se puede, hasta que me tocó a mí. La crisi econòmica, doncs, l'hem hagut de pagar els docents amb un gran sobreesforç i ara que se suposa que l'economia catalana, doncs, està creixent i que se suposa que ja no fan més retallades, exigim que aquest sobreesforç que hem fet nosaltres, doncs, que aquestes retallades comencin a tirar enrere. El servei d'emergències de demodinàmica és un servei que és especial, no? O sigui, hi ha diversos serveis especials que se n'hi diuen, que atén directament a la persona, doncs, amb problemes cardíacs. Llavors, clar, arrel de les retallades, tanquen els serveis de Girona, de Lleida, de Tarragona, o sigui, els seus hospitals de primera referència. I només deixen l'hospital com a referència d'aquest servei d'hemodinàmica a Barcelona. Però el temps sempre és vital, no? És impossible atendre la diversitat de l'alumnat, no podem atendre els diferents interessos, els diferents ritmes, les diferents necessitats que té l'alumnat. No podem ni millorar els resultats acadèmics ni millorar la convivència, perquè amb una quantitat tan gran d'alumnes a les aules, el que per desgràcia acabem fent és contenció social, i això és molt, molt greu. Yo fui madre soltera en el 2005 y me encontré que mi hija cumplía 8 años y me encontré con una niña de 8 años sola. Fui a pedir el cuidar de mi hija y se me cerraron todas las puertas, todas. Me veía con mi hija de 8 años sola, sin poder pagar a nadie, porque es que dinero no tenía, porque encima estaba cobrando para pagar el piso, ¿sabes? No tengo manutención, no tenía nada, y se me cerraron todas las puertas y tuve que abrir un proceso largo y duro para que me reconocieran que yo puedo cuidar de mi hija. Claro, es que somos casi el 80% mujeres trabajadoras, ¿vale? Y se comentó hace años de proponer, pues bueno, pues una guardería. O estás pidiendo que las maternales se queden hasta las 9, pues tú pon una guardería si te atreves. Una guardería que yo pueda, plegar de trabajar, recoger a mi hijo y que mi hijo esté cuidado, que no son horas tampoco de sacar un niño a una guardería, pero es que ya dicen, bueno, ¿por qué no ponen soluciones? Es que tenéis medio. Arrel d'això, la CGT s'organitza amb altres plataformes en defensa de la sanitat pública i decideix tancar dins el Departament de Salut de Tarragona i exigint que es torni a obrir aquest servei. O sigui, no va sortir d'allà fins que al final s'agafa el servei i es torna a obrir a les quatre províncies. Davant d'aquesta situació, la CGT hem participat en els espais de la comunitat educativa i a finals del curs 2015-2016 vam estar participant en concentracions, manifestacions, per pressionar el govern a augmentar la inversió a l'educació pública. Ens deien que no era possible perquè hi havia uns pressupostos prorrogats, no ens ho vam creure, vam sortir al carrer i el temps ens va donar la raó perquè es van augmentar els pressupostos a l'educació pública. I és important que la gent estigui organitzada a través d'un sindicat, a través de plataforma, a través de moviments. S'ha de fer. I també penso que les eines hi són, dins un sindicat com el de la CGT. Vull dir, deixem estar els sindicats majoritaris perquè són sindicats de despatxos i els tenen allí controlats i a més també els tenen venguts. Vull dir, hi ha diversos sindicats on la CGT és agafar i és moviment de carrer.
La gent està al carrer. La gent la que està al carrer és la que pateix cada dia. Som un sindicat de que luchamos i no nos casamos con nadie. Enséñamen, yo qué sé, es que tengo tanto agradecer, pan y rosas. Pues lo he conseguido y, jope, es que luchando se puede, luchando se puede. No se puede quedar uno con lo que le dicen y las empresas tendrían que aprender. La gent jove també hem de reaccionar, no? Ens hem d'agafar i dir, lluitem o això peta. O sigui, arribarà un punt que petarà si no lluitem. Llavors, a part de l'horari laboral que puguem tindre, el món del sindicalisme doncs, te repercuteix molt també en les hores de la teva vida privada. Però clar, és com el dit aquell, no? Si tu algú vols, algú t'acostarà, no? I t'hauràs d'esforçar, t'hauràs d'invertir. Perquè també sabràs que en un futur, tota aquesta lluita que tu facis i et dediquis el teu temps, en algun moment hi haurà el seu fruit. O sigui, no es perda l'esperança.